un any més, fa 10 anys, sembla que els anys passen molt ràpid. Doncs moltes gràcies en nom de la Gralla i el grup Paco Merino perquè ens segueix escollint com a sala d'exposicions oficial del Premi. Doncs moltes gràcies, avui donem el 10è premi i doncs aquí la Carme com a grup d'art, la consellera, el Salines, el Farnés, coneguts per tots, ens explicaran i ens llegiran l'acte del premi. És el que diu la Rosa. A mi se m'ha fet curs i realment 10 anys jo crec que hem fet molta feina. El lloc, és dels anys que també he trobat que ha quedat tot molt imposat, vull dir que la col·locació m'ha semblat estupenda. Per tant, sense més, li passo el micro a Mireia i després continuarem amb l'acte protocol·lari. Si no us fa res, parlo sense micro, em sentiu bé, que sí? Sí. Bueno, hola, bona tarda a tots. Aquesta és la 10a edició ja del certamen del Premi de Pintura Paco Merino. Què dir d'en Paco que no sapiguem tots? Era un artista format ell mateix, totalment autodidacta, una persona valenta, compromesa, un esperit lliure, molt crític. Segurament que avui estaria molt content de veure'ns aquí a tots aplegats. La seva obra podia haver estat més o menys reconegut, però està clar que no deixava indiferent a ningú. Jo personalment valoro moltíssim l'obra de Paco Merino. Crec que ha deixat una gran empremta a el que és l'art contemporani d'aquest país, una gran empremta en tots els amants de les arts plàstiques i de l'art en general i una gran empremta amb tots els seus amics. Part dels seus amics d'iniciativa, crec que no pot, el Paco estaria molt content dels seus amics perquè crec que és el millor i més gran homenatge. Una ullada en aquests quadres que la veritat que són d'un valor i una qualitat. Oi, Glòria? On tinc la Glòria? No la veig? Si jo formés part del jurat, se'm faria difícil de debò determinar quina obra ha de guanyar, perquè la veritat que, com els altres certàmens que hem celebrat, fa poc que ho fem. Parlem una mica ara ja del premi d'enguany. A veure, com cada any sempre ho diem, aquest any s'han presentat 105 obres, ja ho diran aquí els artistes. Hi ha gent de tot arreu, això sempre ho diem, evidentment hi ha gent de Catalunya, Galícia, Aragó, Cantàbria, País Basc, Albacete, València, Alacant, Mallorca, Canàries, Madrid, Portugal, Alemanya i Brasil. Ara aquí a la sala, de les 13 obres escollides, n'hi ha dues de l'Ametlla, una de Lliçà i una de Cardedeu. Per tant, la representació de la comarca jo diria que està, però ho he representat. Llavors jo quan he vingut, que ja he dit que estava sola i he anat assajant, mai ho faig, però aquesta vegada he anat comptant les dones. Se m'ha acudit perquè he vist que realment m'ha semblat que n'hi havia moltes, Jo n'he comptat 5, no sé si la Kiko és un noi, que no sé si és un noi o una noia. Penso que és una gran participació, nosaltres no hem fet mai estadístiques, potser ara en 10 anys es podrien començar a fer i fer algun formatget. Jo crec que, no sé, m'ha sobtat, realment que no sé vosaltres la percepció que teniu, però és dels anys que he trobat que havíem crescut en el tema de la participació femenina quan a les obres recollides. Ara, tot seguit, el Josep us farà llegirà l'acta i el veredicte i després ja el Pere Salines, ho dic perquè ho farem seguit, fa molta il·lusió que he sigut company de l'institut, fa molts anys que us parlarà de l'obra escollida. Tenim un primer premi i després tenim una menció honorífica, d'acord? Hola, bona nit a tothom. Reuneix el jurat qualificador del Premi de Pintura Paco Merino 2014, format per Jordi Oliver, Anna Estany, Lluís Estupinyà, Glòria Fuster i Pere Salines, i com a secretari Josep Maria Farnés. Els reunits van constar que el 5 d'octubre del 2015 el jurat va acordar, primer, admetre a concurs les 105 obres presentades per correu electrònic. D'aquestes se'n van triar 13
que són El riu, de Ricard Recio Ponce, de l'Ametlla del Vallès, Sin título, de John Errazu Sassieta, de Barcelona, Las manos de Martín, de Inma Fierro Jiménez, de Los Palacios i Villafranca de Sevilla, Caminante número 77, de Pablo Bellot García, de San Vicente, Alicante, Dona, de Montserrat Aranda Lázaro, de l'Ametlla del Vallès, Mots encreuats, de Carles Guitart, de Barcelona, Mujeres, de Concha Vinyes Isern, de Barcelona, Seguint el fil, homenatge a P.A. Llarza, de Rosa Solano, de Barcelona, Pintura reflejada, d'Aldo Urbano Pérez, de Lliçà d'Amunt, Temps nocturn, de David Mateo Rodríguez d'Hostalets de Balanyà, En va número 7, variació 5, de Loren Ramos Benítez, de Cardedeu. El jurat vol agrair a tots els concursants del premi la seva participació i animar-los a presentar-se en properes ocasions. Que indiquen una micatona el sexe de l'artista, però de vegades és fals, amb la qual el que sigui... De fet, és la tercera guanyadora dels 10 anys. Només hi ha hagut 3 de les guanyadores. Un dia t'explicaré el problema amb les senyores. I les senyores dels senyors. I besos. Un dia en parlem. Bona tarda a tothom. Rilke ens pregunta, l'univers en què ens dissolen, l'univers en què ens dissolem sap a nosaltres. L'acte creatiu dins la plàstica poques vegades enganya. Podem controlar la paraula, mitjà de comunicació habitual i també de manipulació, d'engany o autoengany. Però resulta molt més complicat fer-ho plàsticament. Així m'atreviria a dir que l'univers plàstic d'un artista sap a ell o no sap. En aquesta edició hem cregut que devia atorgar-se un accèssit a l'obra sense títol de John Errazu Sassieta. La decisió ha estat unànime, com també han estat unànimes d'atorgar el premi a l'obra Seguint el fil de Rosa Solano. Dues formes d'interpretació. Prendre una decisió porta implícit la subjectivitat i la possibilitat d'errar. Jutjar no és un verb còmode. Han estat seleccionades entre més d'un centenar i avui ens plau fer públic la nostra valoració. Tota obra d'art és, per sobre de tot, comunicació. En un primer terme, des de la consciència del primer jo, del visible, i en un segon pla, i potser el més important, el jo submergit, aquell que no es mostra davant d'un mateix, però que parla, interroga i es fa present malgrat. Fem entrega del documental Blau Merino, perquè dins de la tasca de l'agrupació, evidentment, el que volem és difondre l'obra del Paco. És una petita joia, és una obra d'art, aquest documental, espero que t'agradi i que t'apropi el Paco, igual que nosaltres hem estat molt amb ell, d'acord? Moltes gràcies a tu, gràcies. Poètica, crec que tinc poques coses a dir, però bueno, jo és la primera vegada que em presento un premi i considero que el jurat ha fet ja havia vist alguna cosa arriscada, doncs vaig pensar que aquest és el meu moment. I bueno, el meu quadre, per explicar una mica el context així ràpid, perquè tampoc el portava res preparat, doncs, bueno, vull dir, una cosa arriscada perquè el collage sempre... Jo normalment treballo en collage, però he treballat en pintura i en aquest cas ha sigut sense intervencions. Però la meva obra es diu Seguint el fil perquè consisteix en un projecte que comença l'any passat a través d'una maleta que trobem d'una modista que va treballar per València. La modista es diu Pilar Ayarza i a partir d'aquí començo a crear tot un projecte que aquest any ha sigut exposat al Museu Valencià d'aquest Àries i aquesta era una de les peces que formava sobre part de l'exposició. Llavors, bueno, ara dintre d'uns dies, si algú està interessat, la Casa Lizalde
em va premiar també amb aquest projecte que es diu Dones Visibles i Invisibles, que per fi les dones simetria, m'ha agradat molt que es digui, no creguis, perquè és difícil, sempre costa, lluitar amb homes no és fàcil. Llavors, doncs, per mirar la via que expliquis allà. Santa Eulàlia i moltes cases de boda dels anys 50-60. Llavors, aquesta setmana presentem el documental, el dia de la Casa Alcalde, que també podeu seguir. I bueno, moltes gràcies al jurat. L'original del Paco, que el podríem ensenyar, i també el documental Blau Merino, que es va fer amb un crowdfunding. De fet, d'alguna manera sí. Ens la va fer pel grup i bueno, ens va fer alguna de les còpies d'aquestes. Molt d'agraïment. Moltes gràcies. Felicitar a Rosa por su premio y nada, y agradecer al jurado por esta mención que me ha dado y agradecer también a mis amigos, a mi familia por ayudarme en este proyecto. Muchas gracias. Felicitat també a tota la gent, a totes les obres escollides, perquè de ser escollit i realment estar aquí jo crec que ja és un premi. Hi posem i nosaltres posem molta gana i moltes hores, però el premi es fa perquè hi ha sponsors. No és fàcil tenir sponsors, és molt fàcil ser-ne, és a dir que si algú s'anima només cal que ens arribi. Nosaltres fem dues trucades, la que avisem per dir el premi ja està en marxa i la que avisem per preguntar si s'ha fet la transferència, vol dir que la feina l'esponsor no en té massa, i llavors acceptem amics, coneguts, familiars. En aquest sentit, evidentment, demanem l'ajuda a tothom que pugui i que vulgui formar part d'aquests sponsors. A veure, Llorenç, gestió de material reciclable, perdoneu, el Llorenç i la Rosa estan per aquí, són un dels que ens han acompanyat des del principi. La Mitja, no sé si ha vingut al Joan, no l'he vist, en tot cas també és una de les associacions de la comarca que forma part d'aquest sponsor. L'Associació de Veïns de Granollers, que fa uns anys es va afegir. La Gamba Restaurant, que és on el jurat es reuneix pel deliberat. El Mirallet, que sempre ens ofereix el seu espai per presentar les bases del premi, normalment ho fem allà. El 9-9, perquè ens fa un seguiment. A l'Ajuntament, ja no hi és la Mireia, però tenim aquí dels seus treballadors, estem molt contents, evidentment, i sense el seu ajut en alguns. Al Museu de Granollers, per l'any que ve exposarem la teva obra en un lloc del Museu de Granollers que es diu El Balcó. L'any passat el guanyador va ser el Gonzalo Romero Navarro, i la seva obra que es deia Recessió estarà exposada allà, l'exposarà allà. Us agraïm a vosaltres també, evidentment, que hàgiu participat en aquest premi i